A la comarca de la Segarra, a Gàver, a prop de Cervera, l'aigua brolla del subsol per a formar el riu Sió, que recorrerà 77 quilòmetres fins a desembocar al riu Segre, a prop de Balaguer. A mitjans del segle XI, la riba del riu Sió va ser reconquerida als àrabs andalusins i ben aviat hi van proliferar castells i esglésies que asseguraven la presència cristiana. El riu Sió esdevé frontera i àrea de comunicació social, cultural i econòmica. En els 26 quilòmetres des de Gàver fins a Ossó de Sió hi trobem més de 20 castells. Les Oluges. En la guerra de 1462, Ferran, el futur rei catòlic, que aleshores era un jove, va anar a Cervera i va conèixer a Aldonsa Roig d'Ivorra, de les Oluges, i fruit de la seva relació furtiva va néixer el fill primogènit Alfons. La mort prematura de l'únic fill mascle reconegut de Ferran i Isabel, en Joan, va fer que el fill il·legítim primogènit Alfons tingués l'oportunitat de ser el successor, però el poder castellà de Toledo va fer Joana la Boja l'hereva de la corona. La vila closa de Montfalcó murallat, sobre un turó estratègic per a la vigilància i defensa de la Reconquesta. En la Guerra dels Segadors, 1640, era lloc de refugi de les forces catalanes i franceses. A 7 quilòmetres de Montfalcó, anant cap al nord, hi ha el poble de Sant Ramon, amb l'església de Sant Jaume de la Manresana i el santuari i convent de Sant Ramon Nonat, porta d'ingrés a Sant Ramon Nonat, flanquejada per dues columnes salomòniques. La llegenda diu que Sant Ramon va ser tret de la panxa de la seva mare, morta, amb una eina de tall el 1204. Va ingressar a l'Orde dels Cavallers de la Mercè i ja mercedari va viatjar a l'Àfrica a alliberar presoners cristians que eren-hi com a hostatge, al claustre d'estil neoclàssic del segle XIX. El castell de Concabella, 1031. Actualment s'hi ubica el centre d'interpretació dels castells de Sió. El castell de les Pallargues, segle XI, mai ha estat deshabitat. L'església de Sant Esteve de Pelagalls, portada de 3 arquivoltes amb 8 columnes. Vista panoràmica de Bellver de Sió, amb el campanar de l'església de Sant Pere.